Com ja és tradicional, amb els armats de Torredembarra al capdavant, la professora del dolor va ser la gran protagonista del Dimecres Sant a la ciutat de Tarragona. Un recorregut pels carrers del centre de la ciutat, sortint de l'església de Sant Joan i recorrent la Rambla Nova, entre d'altres, que van protagonitzar els cinc misteris que representen la passió de Jesucrist en diferents moments del Calvari. Des de l'oració a l'or fins al Cirineu i el Jesús de la Passió, organitzador de la professora del dolor des de fa 33 anys, passant per la flagel·lació i l'Ecce Homo, centenars de persones van acompanyar els diferents misteris en la que s'ha convertit en la segona professora d'importància a la ciutat després de la gran professora del Sant Enterrament de Divendres Sant.